Què tal? Benvinguts a una nova edició de l'Ebre Notícies Vespre, la corresponent al dimarts 24 de novembre. Disposats a explicar-los una jornada més tot allò que és notícia, tot allò que és actualitat a casa nostra. En fem ja un petit avanç en l'acostumat sumari de titulars. La pressió assistencial als hospitals ebrencs no remet i l'ocupació de l'UCI segueix sent alta. El delegat del govern a l'Ebre, Xavier Pallarès, alerta que les denúncies per no portar mascareta han augmentat, així com també per l'incompliment de les limitacions de mobilitat de nit i dels caps de setmana. La CUP de Tortosa ha denunciat a Inspecció de Treball la gestió de la residència Sant Miquel Arcàngel per suposades irregularitats en l'acomiadament de diverses treballadores. També acusen aquesta residència per no haver advertit que hi havia residents contagiats de Covid-19. La majoria dels portaveus dels grups polítics a l'Ajuntament de Tortosa valoren positivament l'anunci de la retirada del monument. No obstant, algunes formacions acusen Esquerra Republicana de fer l'anunci a les portes d'unes eleccions. L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, espera que la proposta d'actuacions al Delta de l'Ebre que el Ministeri per a la Transició Ecològica ha presentat a la taula de consens se pugui negociar. Soler defensa que el perfil de la costa s'ha de mantenir tal i com està actualment. Tortosa reprèn l'activitat cultural a l'Auditori Felip Pedrell amb una programació que combina teatre, música i cinema. La capacitat de la sala s'acota al 50% de les butaques disponibles i caldrà adquirir prèviament les entrades de manera telemàtica. Continua la calma tensa a la unitat de cures intensives de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. Actualment hi ha 22 pacients greus amb Covid-19, tot i baixar els indicadors epidemiològics. El delegat territorial de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, Xavier Pallarès, ha alertat que hi ha una relaxació per part de la ciutadania perquè estan augmentant el nombre de denúncies per no portar la mascareta. Per una altra banda, Pallarès ha assenyalat que la situació de les residències de gent gran és estable. Amb un índex del risc de rebrot de 211 i la velocitat de reproducció de la Covid-19 del 0,77, la pressió assistencial a la unitat de cures intensives de l'Hospital de Tortosa continua alta. Actualment hi ha 22 pacients greus de coronavirus que estan ingressats a la UCI. A planta n'hi ha 10 a Tortosa, 14 a Jesús, 17 a l'Hospital Comarcal d'Amposta i 3 a Mora d'Ebre. El delegat territorial de la Generalitat, Xavier Pallarès, ha alertat que encara és una xifra molt alta. La persona que ingressa a la UCI, la mitjana de dies que està dintre la UCI, estem parlant d'aproximadament 30 dies. No estem parlant d'entrar a la UCI i estar 3 o 4 dies. La majoria, insistim, estan molts dies, quasi bé un mes. I això realment fa que, per molt que anem baixant les dades i per molt que anem baixant el número de contagis, sí que tenim clar de que les UCIs les tenim encara en uns números molt alts d'ocupació. Aquest cap de setmana, Mossos d'Esquadra i Policia Local ha interposat 112 denúncies, 50 menys que el passat. Tanmateix, la majoria són perquè la gent no utilitza la mascareta. Veiem que realment hi ha més mobilitat que no pas les setmanes anteriors i això també, doncs, vulguis o no, va lligat a una relaxació. Hem notat també un augment considerable de denúncies per no portar mascareta, no per portar-la mal posada, sinó simplement per no portar-la. I això també és clar reflexe de relaxació, segons ens informen els Mossos d'Esquadra. En el primer tram de la reobertura no ens trobem en les mateixes condicions assistencials que la desescalada de l'estiu. Per això el delegat ha demanat responsabilitat a la ciutadania. Demanem a la gent que utilitza els bars o els restaurants, que facin cas de les mesures que els diuen els propis restauradors, que els diuen els propis propietaris, perquè d'aquesta manera és la manera de que ens sortirem millor. La situació de les residències de gent gran és estable, però hi ha encara dos focus oberts. Un a la residència Natzaret de Mora d'Ebre, amb 10 positius, i un altre a Sant Miquel d'Arcàngel de Tortosa.
I així les coses, paradoxalment, l'economia de les Terres de l'Ebre ha experimentat un repunt aparent durant el tercer trimestre de l'any, malgrat la pandèmia. S'han constatat un creixement dels cotitzants del 0,7%, mentre que el conjunt del país de l'economia ha caigut al voltant del 2%. Les Terres de l'Ebre han enregistrat un increment d'un 0,7% de cotitzant respecte al tercer trimestre del 2019 i de 5,3 punts si el comparem amb el segon trimestre de l'any. Així, mentre que al conjunt de Catalunya s'ha enregistrat una davallada al voltant del 2%, el nombre d'afiliats a les Terres de l'Ebre ha assolit la xifra de 53.125, és a dir, 385 afiliats més que el tercer trimestre de l'any anterior. Així ho constata el butlletí d'anàlisi de la conjuntura local de les Terres de l'Ebre que elabora trimestralment la Càtedra d'Economia Local i Regional de la URB. D'acord amb les dades del tercer trimestre de l'any, tots els grans sectors de l'economia ebrenca exhibeixen creixements positius respecte al mateix trimestre de l'any anterior, a excepció del sector primari. Destaca sobretot el sector serveis amb un creixement del 3,5%. Les raons per les quals s'ha produït aquest augment del 0,7% són sobretot tenen que veure amb la indústria agroalimentària, d'un pes important al territori, i que és menys vulnerable, ha estat i és menys vulnerable que la resta de sectors productius a la pandèmia, i al sector públic, fruit bàsicament de les contractacions en l'àmbit sanitari, que s'entén perfectament, i en l'àmbit d'educació, que també s'entén perfectament. A nivell dels municipis, doncs les dues capitals, Tortosa i Amposta, han evolucionat de manera positiva amb un augment dels cotitzants, encara que per raons diferents. En el cas d'Amposta, pel sector industrial, i en el cas de Tortosa, pel sector públic. I bueno, entenem que amb aquestes dades l'economia de l'Ebre ha confirmat les nostres previsions sobre la seva menor vulnerabilitat a la pandèmia que ja vam comentar més o menys del mes d'abril, maig d'aquest any. No? La nota negativa ha estat el creixement de l'atur, que igual com el segon trimestre de l'any ha enregistrat un increment espectacular del 27,9% i el nombre total d'aturats de les Terres de l'Ebre se situa a 11.284 persones aturades, 2.459 més que en el tercer trimestre del 2019. I anem a veure ja com està la evolució de la pandèmia a les Terres de l'Ebre amb la pantalla que diàriament els oferim. El Departament de Salut de la Generalitat ha comptabilitzat este dimarts a la nostra regió sanitària 34, en aquest cas 34 nous contagis per Covid-19. Cal dir que han estat confirmats per PCR o test antigènic. En les últimes 24 hores no s'ha comptabilitzat cap nova defunció i el nombre total de morts des que es va iniciar la pandèmia es manté en 110, com podem veure. Els casos confirmats acumulats s'eleven a 5.139, dels quals 4.913 ho han estat a través de proves PCR o de test antigènic. La velocitat de propagació del virus se situa en 0,77, 6 centèsimes més que ahir dilluns, mentre que el risc de rebrot ha pujat en un punt les últimes 24 hores i se situa en 211. Segons les dades oficials facilitades este dimarts per Salut, hi ha 47 persones hospitalitzades per contagis, que són 4 menys que dilluns. I la CUP de Tortosa ha denunciat la residència Sant Miquel Arcàngel a Inspecció de Treball per haver acomiadat, suposadament, diverses treballadores de forma irregular. També denuncien presumptes irregularitats en els protocols de gestió del brot de coronavirus. Des del Departament de Treball i Afers Socials diuen que estan fent seguiment del cas i que el seu personal supervisarà diàriament la gestió del brot que afecta a prop, recordem, de 50 persones. La CUP denuncia que la residència Sant Miquel Arcàngel de Tortosa hauria acomiadat diverses treballadores de forma irregular i anuncien que portaran el cas a Inspecció de Treball. Aseguren que una persona ja ho hauria denunciat, però que en serien una dotzena. La formació anticapitalista suma altres presumptes irregularitats en la gestió del brot de Covid que afecta la residència de gent gran, com ara que la direcció no hauria avisat de quins residents eren positius, una versió sempre segons les treballadores acomiadades. També, segons
algunes extreballadores, el personal en algun moment hauria atès sense els recursos necessaris ni les mesures de seguretat suficients, i tenim indicis que no s'hauria aplicat correctament el pla de contingència que exigeix el Ministeri de Sanitat sobre mesures relatives a les residències de persones grans i centres sociosanitaris. En concret, hauria hagut rotació de personal assignat a diferents zones d'aïllament, i que això hauria pogut provocar que el virus es mogués d'una planta a una altra. Canal Terres de l'Ebre ha pogut parlar amb el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i reconeixen que són coneixedors d'aquest cas. Aseguren que Inspecció de Treball l'analitzarà un cop hagin rebut les denúncies pertinents. Tanmateix, subratllen que tant el Departament d'Afers Socials com el de Salut fan un seguiment diari dels protocols i les mesures que s'apliquen a la residència en relació al brot de coronavirus que ja afecta 48 persones. La CUP, per la seva banda, reclama que Salut intervingui al centre i exigeix responsabilitats al Bisbat de Tortosa, propietaris de la fundació que gestiona la residència. La majoria dels grups municipals de l'Ajuntament de Tortosa celebren l'anunci del govern de la Generalitat per retirar el monument a la Batalla de l'Ebre. Hi ha matisos, però alguns demanen que es tinguin en compte l'opinió d'aquells que van votar a favor de reinterpretar el monument, i altres critiquen que Esquerra Republicana, a través del Departament de Justícia, hagi fet l'anunci a pocs mesos de les eleccions. Anunciar aquesta actuació en aquest moment, que és un moment complex, com bé saben, entenem, és perquè realment està previst fer aquesta actuació en poc temps i de forma imminent. Segurament, si no fos així, correríem el risc que algú pugui entendre com un acte electoralista de tots plegats. Ens agradi o no, diferents generacions, abans en parlàvem amb el vicepresident, han crescut a Tortosa sense veure'l com un símbol del franquisme, sinó que l'han tractat amb una indiferència normalment, en la major part dels casos considerant-lo com a part del paisatge. Per tant, així com puc entendre els que volien que retirés, també he de demanar comprensió per tots aquells que de manera ben intencionada volien mantenir-lo i reinterpretar-lo. El primer que volem pensar és que és una notícia que realment s'acabarà portant a terme i que no és un acte electoralista, en aquest cas del senyor Pere Aragonès i de la senyora Meritxell Roger, que són els que van presentar aquesta acció de desmuntar el monument en aquest estiu. A partir d'aquí esperem que d'una vegada per totes s'acabi aquesta polèmica a la nostra ciutat. Era imprescindible la descatalogació. I per què? Tot i que l'alcaldessa insisteix d'esta necessitat que no fa falta, fa falta. És imprescindible. Perquè hi ha hagut grups que han anunciat la voluntat d'interposar accions legals per evitar la retirada del monument. Si el monument hagués continuat catalogat, els haguéssim donat munició a aquest col·lectiu de cara a formalitzar les seues accions legals. Si algú diu que això és una proposta electoralista, s'equivoca, perquè per el dia 14 de febrer això no estarà ni començat. Per tant, d'electoralista res de res. S'ha estat treballant. El govern socialista del president Zapatero el 2007 ja va desenvolupar una llei de memòria històrica, una llei de memòria democràtica, ja delegava esta competència a les comunitats autònomes en matèria de retirada de símbols o de monuments de caràcter franquista. Per tant, des d'aquest punt de vista entenem que ells ja tenien, el govern de la Generalitat, em refereixo en aquest cas, la possibilitat de poder fer esta retirada des de fa anys. Altra cosa és que haguen cregut oportú que el moment era este. L'any 2016, en la consulta popular que es va realitzar a Tortosa, 5.755 persones van votar a favor de mantenir i reinterpretar el monument, un 68% del total de la participació. Ara, el govern de la Generalitat, desoint la voluntat popular i recolzat pel Consistori Municipal de Tortosa, a excepció de Ciutadans, decideix retirar-lo sense escoltar la població. Bueno, no se mos escapa que Esquerra Republicana s'ha volgut penjar una medalla respecte a esta retirada, i des d'aquí volem dir que esta victòria no és seua, sinó de la gent com la Comissió per la Retirada dels Símbols, que porta anys lluitant per no permetre aquesta desmemòria que governs i partits polítics d'esta ciutat han intentat durant anys. Per cert, que també Vox ha dit que durà a terme iniciatives al Congrés dels Diputats per tal d'evitar la retirada del monument de Tortosa. Canviem ara de tema. Ciutadans també rebutja el pla del govern espanyol de protecció del Delta de l'Ebre i es posa al costat de les tesis de la taula de consens, és a dir, en contra de la pèrdua de la línia de costa respecte al mar.
El diputat Francisco Domínguez critica el Ministeri per a la Transició Ecològica que tiri per terra el treball que s'ha fet des del territori. Ciutadans se suma a la taula de consens i als ajuntaments del territori en el seu rebuig a la proposta del govern espanyol per protegir el Delta de l'Ebre de la regressió. El punt més polèmic és el que parla de la retirada de la línia de costa de 500 metres en alguns llocs. El diputat de Ciutadans al Parlament de Catalunya, Francisco Domínguez, diu que aquesta proposta és inadmissible i reclama tornar a les línies dibuixades des del territori. Semblava que estàvem d'acord en un consens, que és poder dir la frase, doncs d'aquí no ens movem, que la línia marítima terrestre es queda on és, que no perdem ni un pam més de delta. Doncs en aquest context el Ministeri anuncia que sí, que admet que podem anar cap enrere fins a 500 metres en el cas de la platja de la Marquesa, per exemple. Això és un despropòsit i és una manera de trencar el consens aconseguit després d'un munt d'anys de desencontres. Precisament aquest dimarts el Ministeri per a la Transició Ecològica ha anunciat que comença el moviment de sorres a la platja de la Marquesa. Es pretén reforçar aquest punt del litoral del Taic després dels últims temporals amb la sorra del fangar. Per la seva banda, l'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, confia en que es pugui negociar el pla de protecció del Delta que impulsa el govern espanyol, però posa la línia roja en el manteniment de la línia de costa, tal i com està actualment. Tot i així, Soler no veu malament que algunes finques se puguen permutar amb terrenys públics, sempre i quan no suposi acceptar les de retrocés de la línia de la costa. D'altra banda, i en clau política, Soler considera un error el divorci entre Junts i el PDeCAT i confia que la campanya electoral no dinamite una futura integració de l'espai postconvergent. L'alcalde de Deltebre posa la línia roja del Pla de Protecció del Delta en la preservació de la morfologia actual de la costa. Tot i així, Lluís Soler confia en que hi ha marge per negociar l'estratègia que va presentar el Ministeri per a la Transició Ecològica. La línia roja que a nosaltres ens motiva a dir pues que d'entrada hem de rebutjar aquestes línies estratègiques del Ministeri és que no preserven la morfologia del delta. Mantenen aquesta idea d'un delta dinàmic i d'un delta pues que ha de retrocedir. Que este marge de reconducció que ens va expressar el secretari d'Estat, que això s'ha de materialitzar en els propis dies. En l'entrevista de l'Ebre al Dia, Soler no ha descartat que alguns arrossars es puguin permutar amb terrenys públics de la finca de Bombita, sempre i quan, diu, això no suposa assumir que es perdrà línia de costa. Per tant, nosaltres el que volem és que si es vol amortiguar el risc dels propietaris, se dona aquesta opció. Però, per l'altra banda, que es mantingui les accions públiques necessàries per a que la morfologia del delta no hagi de retrocedir. I jo penso que 500 metres, a hores d'ara, parlar de 550 metres a la Marquesa, perquè a la Marquesa hi ha zones que estem parlant de 540-550 metres, és un escàndol. D'altra banda, el també membre de la direcció del Partit Demòcrata considera un error el divorci de Junts per Catalunya i el PDeCAT, una situació que, diu Soler, fa mal a l'espai polític que havia liderat Convergència. Jo penso que ha sigut un error. Això al final no ajuda a ningú, ni ajuda a la pròpia confiança ciutadana en un espai polític tradicional com és l'espai que ha representat sempre Convergència i que pues, en les noves generacions hem intentat no, aplicar a nous conceptes i a noves formes de veure no, el país. Intentaré, per la mesura que sigui, que aquesta campanya, pues, dintre de que mos presentem en dos espais separats no, i que hi ha hagut aquest divorci, pues, que hi haguen les línies necessàries per a que quan sigui oportú i quan se pugui permetre se pugui tornar a reconciliar aquest espai que és indispensable. Afegeix Soler que la candidata del PDeCAT, Àngels Chacón, és una aposta sòlida i que encara té marge per millorar els discrets resultats que auguren les enquestes. El grup d'acció local de les Terres de l'Ebre ha presentat una de les últimes accions subvencionades, en aquest cas a través del fons, com sabem, que gestiona Estens. Estem parlant, en aquest cas, de la construcció de l'embarcador a Deltebre, al Parc del Riu, una acció de caràcter no productiu finançada per el grup d'acció local en un 80%.
El nou embarcador situat al Parc del Riu de Deltebre ja és una realitat. Construir-lo ha estat possible gràcies al grup d'acció local de la pesca Mar de l'Ebre, que ha finançat un 80% dels treballs. L'acció s'inclou dins els 19 expedients finançats pel GALP Terres de l'Ebre en l'exercici del 2020, 16 dels quals són projectes productius i 2 no productius, com és el cas d'aquest nou emplaçament. La partida pressupostària per aquest any ha estat de 500.000 euros. El projecte, segons l'ENS, s'adequava als requisits d'atorgament de les ajudes. Proposat per l'Ajuntament de Deltebre, aquest permetia vincular projectes marítims en l'entorn natural i posar en valor la diversificació econòmica. Este projecte impulsat per l'Ajuntament permetrà, entre altres coses, dignificar un espai natural de la vora del riu Ebre, a la vegada que podrà permetre a l'Ajuntament generar activitat nàutica, activitat recreativa, que entrarà dins del marc de l'estratègia del grup d'acció local de pesca. Comencem ja a treballar en projectes nous ja de cara a l'any que ve, en la línia de que tots aquests projectes puguen estar més beneficiats. Entenem que la repercussió que tenen en l'economia de les Terres de l'Ebre és molt important i, per tant, la volem fer seguint. Pel que fa a projectes futurs, l'associació Grup Acció Local Terres de l'Ebre confia a concedir ajuts a iniciatives frenades per la Covid-19. Tortosa reprèn els actes culturals a l'Auditori Felip Pedrell. Després de 9 mesos, els artistes podran tornar a pujar a l'escenari d'aquest equipament cultural tortosí. El regidor de Cultura, Enric Roig, ha assenyalat que a partir del dissabte, d'este dissabte, 28 de novembre, fins a finals d'any, es podran gaudir d'obres de proximitat i fetes per artistes del territori. El dia 28 de novembre, l'Auditori Felip Pedrell tornarà a obrir les portes per músics, actrius, actors, tècnics i, sobretot, el públic. Després de 9 mesos, amb la reixa baixada, la cultura tornarà a centrar la seva agenda. Senyor Tardó, que nosaltres hem dit és l'hora d'obrir portes, i més simbòlic que mai, reobrim les portes del Teatre Auditori. Avui, més que mai, volem reobrir el Teatre Auditori amb totes les garanties, amb cultura segura, i per això avui els presentem la programació de tardor. Una programació que anem treballant fa temps i que hem tingut que anar adaptant, reajustant des de mes de setembre, mes d'octubre, mes de novembre. L'agenda començarà aquest dissabte amb un concert del trio Brueman en homenatge al 250è aniversari de Beethoven, i el diumenge amb el documental del mes. Al desembre es podrà gaudir d'obres familiars, com el diumenge 13 amb Llepafils, de teatre amb la pallassa Pepa Plana el divendres 18, sense faltar lo misteri de Nadal el dissabte 26, del Quico, el Celio, el Noi i el Mute Ferreries, entre altres ofertes. Com poden veure vostès, estan adaptats a aquelles normes que ens permeten que a les 10 de la nit tothom pugui estar a casa seva, tot i que dins del municipi, evidentment, si hi ha un espectacle ensenyant l'entrada, algú arriba més tard, per tant, podrà arribar més tard, perquè són com les normes. Ara, municipi, després d'aquí 15 dies veurem si serà comarca i després serà altres indrets. Totes les entrades s'hauran d'adquirir per internet, tanmateix s'ha habilitat l'opció de comprar-les a l'auditori, on un tècnic ajudarà a comprar-les telemàticament a la ciutadania. El preu de les obres de teatre i concert serà de 10 euros, 3 euros les obres familiars i els documentals del mes. Gratuïts el cicle de Gaudí i alguns concerts. En una època on el sector cultural està a la baixa, una bona notícia. L'actriu d'Ulldecona, Cristina Fuentes, ha rebut el premi a millor interpretació del Festival de Curtmetratges de l'Hospitalet de Llobregat. Val a dir que en aquest cas Atzucac, un curt de temàtica, en aquest cas social, ha sigut un repte per a que la jove actriu. Es tracta d'una xica que vol deixar una relació tòxica en el pitjor moment, quan comença el confinament domiciliari. La categoria Metrópolis, curs en 48 hores, comença amb el premi de la millor interpretació. I és per Cristina Fuentes, del curtmetratge Atzucac.
Així es feia saber en una gala virtual que Cristina Fuentes, natural d'Ulldecona, era la guanyadora a la millor interpretació d'este festival de curtmetratges de l'Hospitalet de Llobregat amb la peça Atzucac. Tots els intèrprets, actors i actrius que hi havia me vaig emportar el de millor interpretació, cosa que no esperava gens, val a dir, i que me fa immensament feliç, la veritat. Atzucac gira entorn al maltractament psicològic en una relació. Just quan el personatge que interpreta Cristina es decideix a sortir del carreró sense sortida en el que es troba, un atzucac arriba al confinament. Tot un repte per a Cristina, ja que requeria interioritzar molt les escenes. Per mi va ser un repte i un regal immens, als dos nivells, tant de difícil com d'il·lusió, donar veu a una realitat tan complicada i tan sensible, no? Al final, jo tinc un paper que és molt... d'escolta, de recepció i de processar internament. Cristina Fuentes té 27 anys i s'ha graduat recentment a l'Institut del Teatre de Barcelona, com ja va fer el també ulldeconenc Carles Roig. Sembla que els Pastorets i la passió d'Ulldecona són una bona pedrera d'actrius i actors. Enhorabona, Cristina, per este premi, un tema que ens ha portat al final de l'edició d'avui de l'Ebre Notícies Vespre. Per part nostra, res més. Els desitgem que acaben de passar una bona jornada. Thank you.